el maig de les dones surt perquè són moltes les activitats que fem des de la regidoria i concretament en maig se feien moltíssimes. És un mes que no mai ho haguem pensat, però és un mes que a nosaltres ens plena d'activitat, ens plena de ganes de fer coses, estem molt entusiastes. La festa de Cloenda, la veritat és que va ser un acte, ja és el segon any que el fem, és un acte de reconeixement a totes les persones que han vingut als tallers de la dona. La veritat és que són moltíssimes dones. Quan vam començar la legislatura, quan jo m'he ficat al front de la regidoria de la dona, teníem vora 70 dones apuntades en els tallers, ara estem en 270, tot un èxit. L'espai se'ns va quedar menut, però jo pense que la gent va quedar contenta, que això és el que veritablement importa. Graviten tots dos a un infinit en contracció. Encara que un tal Hawking digui la creó, que sabrà ella sol. El Dia de la Mare no s'havia mai celebrat a Vila-real i l'any passat ja ens van quedar amb ganes de dir-li a les mares tot el que volíem dir-los, que les estimem moltíssim, que són una figura per a nosaltres bàsica. Tothom som fills, tothom tenim una mare, tothom l'hem tinguda o tenim fills. O sigui que dir-li a ta mare que l'estimes i dir-li en aquell ambient, en la casa de l'Oli, la preparació que tenien, els xiquets com van gaudir d'aquell acte, on podien escriure fins i tot a les parets, els missatges que allí se van deixar. La veritat va ser una cosa molt màgica, va haver molta màgia. Després ens farem mal. Graviten tots dos a un infinit en contracció. La trobada multilabors és el segon any consecutiu que se fa com a multilabors. També és una cosa que engeguem de manera diferent. Ja se feia una, però no ens acaba d'agradar. I al vindre amb nosaltres tradicions, a organitzar la Junta amb tradicions, li donem aquesta vessant tradicional que tenim sempre en vista a les nostres mares, a les nostres àvies cosint, i ara amb una activitat com l'Urban Meeting doncs li donàvem un aire nou perquè venia gent a fer coses diferents. El taller que donem les amigues del patchwork de Vila-real és el taller de patchwork, com ha dit, i consisteix en trossos de tela que funcionem de manera que unint-los se poden fer manteleries, bosses de pa, monederos, infinitat de coses. Tot està enfocat per la dona. Si un instant com el que ara gaudim volverà de la trobada multilabors vaig fer un taller de costura utilitzant una tècnica que ja vam fer l'any passat, que és les almazuelas, que és una tècnica molt antiga, molt nostra, molt d'aprofitament de retalls, que ja se venia utilitzant en el segle XVIII i sobretot en la zona més pròpia de la Rioja. El Dia Internacional de la Salut de la Dona també era una cosa que no s'havia celebrat mai a Vila-real fins a aquesta legislatura. La veritat és que la regidoria de la dona ha canviat molt en 2 anys, ha canviat moltíssim, ha canviat el públic que ve, estem abarcant altres edats i el taller d'aromateràpia era per això, perquè no podien deixar passar el Dia de la Salut de la Dona, perquè pensem que ens mereixem que ens mimem una miqueta, que ens cuidem de nosaltres mateixes. que no s'està tan mal, potser no siga tan difícil ser feliç, potser la clau és la bellesa del senzill, i ja veus. L'exclusió
Associació Penyíscola, per descomptat, que també ve englobada en aquesta data tan important per a nosaltres com és el Dia de la Salut de la Dona. És un dia en el que mereixem tindre una miqueta de cura per nosaltres mateixa i no sempre tenim l'oportunitat, ni totes les dones tenen l'oportunitat de poder sortir en un grup més o menys compacte, poder sortir fora de Vila-real, poder oblidar-se dels problemes per un dia i gaudir d'una experiència. Aquest cop va ser en un spa, l'any passat va ser en un balneari. Sempre intentem, a més, conjugar-la amb un passeig per tal de fer una miqueta de vida saludable. Però si vens al meu costat veuràs que no s'està tan mal. Potser no siga tan difícil ser feliç. Potser la clau és la bellesa dels així. I ja veus, no enganya gens, no sé fer-me el parit, només vull tindre d'ací. Potser no siga tan difícil. El taller de teatre és un taller que s'hereta jo crec que gairebé des que està la regidoria de la dona. És un taller que porta moltíssima gent, que té uns adeptes que any rere any no fallen i que això se nota en la representació. És ja la tercera vegada en aquesta legislatura que hem pogut gaudir d'un espectacle que ells proposen. En novembre per primera vegada vam fer lectures dramatitzades en el dia del 25 de novembre, el dia de la violència masclista, i enguany tenien la representació final, el final de curs del taller de teatre, i vam eixir encantats. La veritat és que tenen tables, tenen projecte i tenen futur, i des de la regidoria de la dona doncs, ahí estarem per donar-los suport. Los mitos, las películas, las novelas, todos hablan de lo mismo, de búsqueda de la felicidad, de la verdad, del amor. Lo importante es saber qué te toca buscar y ir a por ello. Yo ya sé que mi búsqueda es Irene. Ella es la razón de que me levante de la cama. Pensar en ella me ayuda a afrontar lo que sea. Las horas ya no discurren vacías para mí. I de les meves alumnes estic orgullosa perquè fan un gran esforç. I les alumnes del taller, la veritat és que s'esforcen moltíssim per a poder treure el resultat que, home, és satisfactori, però sempre podria ser millor. Cada any ens exigim més perquè és un repte nou, perquè pensem que hem de seguir progressant i que hem de fer-ho millor. Entonces, contenta estic del resultat, sí. En el moment en què les alumnes acaben fent l'obra de teatre, que al fin i al cap és el que més es mou, el que els interessa, el que els il·lusiona és fer una obra de teatre, jo estic contenta de que elles sobretot disfruten i de que el públic disfrute. Per això naix el Maig de les Dones, un Maig de les Dones del qual fem un balanç molt positiu a la regidoria, del qual pense que les dones han quedat molt contentes, i això se nota en l'assiduïtat de cridades, en l'assiduïtat de gent que està venint a la casa de la dona, ja no solament per problemes, sinó també amb propostes, amb activitats, i amb ganes de contar-nos coses. Estem creant vincles entre les dones, estem fomentant aquest associacionisme que per a nosaltres sempre ha sigut molt important. Estem fent uns tallers com el Prepara't per a aconseguir feina, que estan donant un resultat més que òptim, estan ajudant a moltíssima gent a tornar a creure en les seves possibilitats, i per això estem. Cal avançar cap a la igualtat, i un mes com aquests fa molta feina.